permeteu, però jo faig una mica plantar i així vos explico. La meva companya vos ha explicat la part políticament correcta. Ara em permetreu que us expliqui la no tan correcta. Què ha sigut el Castro? El Castro li podeu dir una gran mentida, un fracàs, un frau... Doncs bé, les tres s'ajusten les tres. Primer que tot, el Castor, abans hi ha una empresa canadenca que es diu Don Energy, o l'inglès no ho sé molt, que és d'un senyor que es dedica a vendre mines d'or. Un senyor que va en un lloc, diu aquí hi ha or, i qui li vol comprar li ven la mina. Arriba un moment que d'or ja no n'hi ha més. Fa fons d'inversió. I al mateix temps se dedica a pensar unes altres coses. Què? Que aquí pot hi haver una quantitat enorme de petroli, perquè si us fixeu això té 2%, és una quantitat enorme de petroli. I ho ven a Espanya com aquí hi ha 30 milions de barrils o 40 milions de barrils. Una vegada se'l queda a ACS, s'ha acabat el petroli. Ja no hi ha barrils, només tenim que ficar gas. Ah, per cert, aquesta empresa ara està en suspensió de pagaments. O sigui, què vol dir que... ha arribat un moment que no enganyat a ningú més, no? Dic la canadenca, no l'espanyola, que també ho està. Llavors, la idea quina és? La idea és, com aquí dalt hi ha molt de petroli, si arribem a ficar gas, que és el gas metalat, i baixem el petroli, després injectarem gas que serà per vendre. La idea és estupenda. Fan unes previsions i les previsions és de que esta roca resistirà a 240-250, crec que es diu gigahertz, una pressió bestial. Però fan dos ratlles, ells mateixos, l'empresa, una de 240, l'altra de 200 i després n'hi fa una altra que diu 185 i la fica en vermell. Dius, per què la fica en vermell? Doncs mireu, quan se va injectar gas, a l'arribar a la pressió de 185, la roca va rebentar. Una cosa és que no se sapigués abans. O sigui, abans de perforar, dius, home, això no ho sap ningú. També ho sabien. Hi ha una senyora que li diuen a Arantxa Ugalde que quan aquí extraien el petroli i estava l'aixell, quan l'aixell va marxar, que va produir terratrèmols, va dir moltes coses. Una, el petroli que hi ha aquí dintre no serveix per a res. Era als anys 70 i pico, quan teníem la crisi del petroli, però bueno, no serveix per a res. Deixem-ho estar. L'altra cosa que va dir és que mai més s'injectés cap classe de líquid, perquè si s'injectava provocaria terratrèmols de la mateixa manera que quan s'estava extraent provocava terratrèmols. Això l'empresa tampoc ho sabia. I mireu, nosaltres, que som de poble, més que Sant Isidro Labrador, que dirien a Madrid, nosaltres això ho vam trobar. El 2007 vam començar i a finals del 2007 i principi del 2008 estàvem dient a l'empresa, escolta, hi haurà terratrèmols. I què dia la meva companya dia, terratrèmols no n'hi haurà, sou uns alarmistes. La vam encertar, vam fer pleno. Si jo jugués a la loteria, m'encertaria sempre. Però, bueno, què més va passar? Una vegada van fer la perforació, ells sí que van saber a quan rebentava la roca. Perquè ells van foradar. I ells van saber la resistència que tenia la roca. I mireu per on, tres mesos abans de començar a injectar gas, els tècnics d'ells diuen estarà tot bo fet bé. Per tant, injecteu gas perquè segur que encara que no tinguem el resultat tècnic, que ells ja el tenien perquè havien perforat, doncs resulta que com sempre ho heu fet bé, això també sortirà bé. Doncs no va sortir bé. A 185 va haver trencament. Després ells, l'empresa què diu? Mireu, veieu això? Roca, gas, roca, gas... L'empresa va fer un joc ideal. O sigui, de tot això, d'este camp, que era enorme, este camp resulta que ells diuen que tenia una porositat d'un 25%. Què vol dir una porositat? D'un 25% a un 28%. Què vol dir?
que hi havia unes coves més grans que això. Segons ells, bé, unes coves enormes. Els americans, després d'haver fet tots els estudis, ja ho havien fet els espanyols, però els americans en saben més i són més listos, diu, escolta, la porositat que té això és, com a molt, d'un 5%. Una porositat d'un 5% és aquesta gerra d'aigua o aquests gots, que només supura quan és a l'estiu i ja cauen aquelles gotetes. Però si no, no hi ha porositat. Llavors, el que ells volien fer d'injectar a una quantitat altíssima de vas és impossible. Imagineu-vos una olla a pressió, en ficar l'olla a pressió, es comença a bollir, la coseta aquella es comença a pegar voltes i dius, ja no resistis més pressió. Traus la boleta, baixa el gas. La tornes a ficar i dos minuts després ja torna a tenir tota la pressió. Pues aquí, si això, quan van perforar, ells estava a 180, quan van rebentar la roca, i pot arribar a 185, vol dir que la pressió que hi havia allà dins ja era tota. O sigui que, per molt que ara hi hagi un ministre que estigui dient podemos inyectar poco a poco, per ficar un metgero, res més. Perquè és que és impossible, inclús a poc no lograran baixar l'aigua. I després, passat una altra cosa, que ells també van fer una prova d'extracció i sembla que la prova d'extracció, el que s'ha tret, ara és mal moment per recordar-ho perquè fa anys que va passar, s'ha tret només xapapote de gas, no se n'ha tret. Llavors, què fem? Fiquem un gas net, poc gas, i el traem i el que traem és aigua, petroli i una mica de gas, el comprem a 10 i m'ho toca vendre a 25. Quin negoci fem? Però m'ho toca vendre a 25 perquè m'ho toca 25 euros traure'l. O sigui, és allò que dius, xiquets, ha sigut la vostra equivocació, la d'uns, perquè hi ha un senyor que sembla que és president d'un equip de futbol, que aquell senyor va fer la mar de bé. Fica-lo dos costos. Va agafar i el primer que fa és, primer, entra com a fer l'obra. Cosa molt lògica. No, els diners. La del que mos heu gastat. Bueno, entra a fer l'obra, després diu no, a més de fer l'obra, jo podria ser soci i es queda el 66%. Si ara per ara el negoci ja està sortint molt bé, en ell, els altres no. I després què fa? Diu, bueno, tenim que fer la plataforma marina. La plataforma marina són uns munts de metres de tubo que estic enclavant la roca i que això ho podia fer una empresa que estava a Cádiz. Una empresa que anava a presentar suspensió de pagaments. I resulta que fa una empresa americana, perquè és més barat. Bé, ja se sap que l'hora de treballador d'un americà és molt més barat, més o menys com a la Índia. Cobren el mateix els americans que els índios, i clar, i porten a Estats Units. Però el més bo és que dius, i l'empresa aquesta que havia a Cádiz, de qui és? El senyor Florentino. I què va fer en aquell moment? Suspensió de pagaments. Ah, va traure a la meitat dels treballadors. Però això no va voler que ho fes a la seva empresa. Li va sortir a ell. Llavors, si ell tenia que guanyar 10, direm, ho porta als americans que en teoria només n'hi guanyaran 8. Però clar, jo soc intermediari. I com soc intermediari, jo guanyo un 17%. Llavors resulta que ho fan els americans, jo cobro un 17% de tot el que han fet i com després ho ha de portar la grua més gran del món des dels Estats Units fins a Espanya i hem de cruzar tot l'Atlàntic, d'aquí torno a cobrar un 17%. Al final, mira per on ens ha sortit, no sé si eren 200 i pico milions, més car fer-ho a Amèrica que fer-ho a Espanya. Però aquell senyor ja se li ha tret el 50% de la platina.
Després, clar, hi ha que fer tot el que era la canalització. Ell no la pot fer. Aquí agafa, cobra, qui es cobra? Una de les empreses d'ell. I torna a cobrar el 17%. Total, que de quan la primera aposta que fan els canadencs, que són menys de 400 milions, al final hi hem arribat a pagar a Florentino 1.375 més... Aquella que surt la llista. Ah, sí. Sí, no, no, ja que... Ah, no? Aquesta. Si us succeeix, 1.350, al final hem acabat en 2.400, retribucions provisionals a ACS 110, el gas matalàs que tenia que pagar Florentino, que al final l'han pagat entre tots, 186 milions. Retribucions, perquè clar, del juliol del 2012 al juliol del 2014, estos senyors van estar treballant. Van cobrar el 17%, eh? Però recordeu que us ho he dit. Però de més, 253 milions més. No passa res. Operacions de manteniment. Si ja tens això, què vol dir operacions de manteniment? Ja forma tot part de lo mateix? No, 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 no. 42 milions més, que les coses les dividim. Seguim. Operacions de manteniment i operacions de manteniment. 4 milions més que li van donar fa uns... l'any passat, quan l'empresa ja havia tancat, quan ja s'havien produït els terratrèmols. Estos també els hi van donar, perquè pobrets, si havien treballat, qui tenia que cobrar? Bueno, l'hibernació. L'hibernació, que és una altra cosa raríssima, que no sabem... Sabem el que vol dir, és agafar el nitrogen, injectar nitrogen dins dels tubos per on anava el gas i fer sortir tot el gas. Bueno, doncs, això ha costat 17 milions. Creiem que era la severitat. I ara ve la part més bona. Des del 2014 tenim a Enagás que el que està fent és manteniment. El manteniment cada any li costa el mateix, 15,7 milions. I dius, hi ha un altre subministrador de gas, que és Gaviota, que està al País Basc, que fica i trau gas. Sabeu quant costa mantenir Gaviota traent i ficant gas? 17 milions. Estos 15 milions. Simplement fent la hibernació i el manteniment. I clar, i això serà cada any. Durant quants anys? Pues si en un principi tenim que pagar durant 30 anys els costos per arribar a aquesta quantitat d'aquí, el més segur que durant 30 anys estos senyors aniran cobrant 15 milions. Dieu-li mentida, dieu-li frau, dieu-li abús d'autoritat, dieu-li com vulgui. Però 15 milions us costarà cada any una cosa que si ara agaféssim i ara en aquest moment el que hi ha és a la part marina, els 13 tubos que hi ha han ficat nitrogen i un senyor anat i ha tancat la aixeta. No és tan fàcil, però bé. Llavors, resulta que ara en aquest moment allò està parat. El ministre diu, oh, és que desmantellar-ho és un perill. No, no és cap perill. Està parat. El gas està quieto. De terratrèmols no n'hi ha. És tan fàcil com si hagués tallat l'aixeta, ara vaig i tallo el tubo i me ho emporto i deixaré de pagar els 15 milions cada any. Quant costa traure la planta terrestre i la planta marina? 200 milions. 200 milions que un dia o altre tindrem que pagar. No seria millor pagar-los ara i deixar de pagar aquests 15? Perquè si això dura uns quants anys més, 15, 15, 15, arribarem als 200 i encara em tocarà passar a 200 més. El nom que li podem dir? El que va a tot bullet, jo no és que estàs. I això és tot el que us puc dir. Bueno, ja, vosaltres que vos tinguem molt falta temps. Simplement una última cosa. Això de la plataforma Castor,
Aquí s'ha trobat una falla que ara l'han batejat com a Castor. Nosaltres sempre hem dit que volem que aquesta falla, que aquí no es veu, se lligui a plataforma, perquè nosaltres el 2010 a Brussel·les vam dir que aquí hi havia una falla, per tant, si la vam descobrir nosaltres, perquè li tenim que dir Castor, que no lligui a plataforma, no? I la problemàtica és que aquesta falla arriba aquí. Perquè ells mateixos, els del Castor, diuen que aquells 5 quilòmetres, si no recordeu, estava assenyalat 2 d'ample i 5 de llarg. Aquests 5 quilòmetres arriben aquí. Perquè ells mateixos diuen que per la part nord toquen a la falla Amposta. Aquesta falla Amposta té 53 quilòmetres. Està dibuixada així, però no d'aquesta falla Amposta puja una mica més. Sabeu el que hi ha aquí dalt? Aquí dalt simplement hi ha una central nuclear i la petroquímica d'Amposta, de Tarragona. Què podria passar? Esperem que no res. Però podria haver passat, això se s'ha començat a ballar i ara ballaríem tots. Però per ara no ha passat. Vaig estar passant-me.